Hola, classe. A que no sabeu on estic? Estic en Font de la Reina, un poble on no hi ha quasi gent, ni tendes ni res. Estic ací perquè vam vindre un dia abans del confinament i com no podien tornar ens van quedar. M'agradaria tornar al col·le per jugar a futbol amb tots. Així també puc jugar a futbol, però el problema és que a les plantes hi ha punxes. Mireu el que m'ha passat. Sabeu què ens va passar un altre dia? Vam sentir com una furgoneta que entrava en el nostre carrer parar i tocar el nostre timbre. En aquest moment pensàrem que era la Guàrdia Civil, que venia per nosaltres. Però no, era un vendedor que venia a oferir-nos formatges. Com vos he dit abans, així no hi ha tendes. Adeu! Tinc moltes ganes de veure-vos. Just a looking outside, just a going inside. Hey. Working down the street, Lord, what is going inside? Working down the street, Lord.